El passat dijous es va celebrar l'Assemblea Ordinària de Socis del Cerdanyola Futbol Club, que tanca la temporada 2013-2014. Amb un aforament històric, mig centenar de socis es van acostar fins al municipal Guiera per conèixer l'exercici realitzat la ja acabada temporada i el projecte de la propera campanya. L'assemblea va començar amb unes paraules del president de l'entitat, Felipe López, que va destacar la feina de tots els que formen el club, des dels treballadors, els jugadors, membres de junta i els socis i aficionats. Acte seguit es van revisar els balanços econòmics de l'exercici 2013-2014 i es van presentar els pressupostos previstos per la propera temporada. Tots dos punts van quedar aprovats per unanimitat. També es va fer el resum esportiu i social de l'any passat i els nous objectius esportius per la temporada 2014-2015. Finalment es va notificar la congelació de les quotes de soci pel proper any. Una vetllada de poc més d'una hora que va transcórrer dins d'una serena normalitat.